I aquesta transició que has fet així de cop. A veure, família, estem a Barcelona. Hem hagut de tornar a casa, cadascú a casa seva, hem parlat amb els nostres pares. Lo bo és que ens han fet les seves petites reflexions. Jo estic una mica trist, estic una mica tocat, perquè m'han renyat amb algunes coses. Per exemple, m'han dit que no et digui nena, que fa lleig, que la meva mare diu que al banc li deien nena i els senyors que li deien nena li molestaven. Per tant, no et diré més nena. Raquel, a mi no em molesta. Clar, és que és el que li he dit. Jo li he dit, és carinyós, i ella em diu nena, nen, també. En tot cas, estem a Barcelona provant un nou restaurant que es diu Barra Bar. Ara la Laura explicarà les ressenyes que li han fet els seus pares. Bueno, també. m'han dit que he de vocalitzar millor, que no se m'entén quan parlo, així que espero que ara se m'entengui millor. Però dit això, els teus pares estan contents. Els meus pares estan molt contents, els meus pares I et veuen... Molt bé, nena, em veuen feliç, em veuen tranquil·la, em veuen perfecta, em veuen... Bueno, que és molt divertit i que de veritat podem fer un canvi generacional. Estan farts de veure que els joves... Volem un canvi generacional. Anava a dir, a mi m'han fet crítiques ferotges en el sentit de que no hem aprofitat prou París per conèixer la Rosalia. Podríem haver anat a la Fashion Week, podríem haver anat al Costes, que hi vam anar i no vam gravar res al Costes. Un lloc on la Rosalia hi va. Estem aquí una mica en sentit de reflexió, estem una mica tristos. Estem una mica tristos, estem una mica matxacats. París ens ha superat. Llavors el que hem de fer és reconduir-ho. Ens hem estrellat una mica i ara hem anat a Barcelona a reconduir-nos una mica, a fer una mica de teràpia, una mica de detox, començant per aquest bar magnífic de modernitas i modernillos que ens agrada. Agafar forces per poder anar a Lió i reconduir aquest programa meravellós, aquesta sèrie que tu fas. Dit això, m'he posat un outfit especial per tu. La Laura diu que vesteixo fatal, que vaig tot molt ample. No és veritat. Sí, a mi la jaqueta m'agrada. I els pantalons també, i els mocassins també. A mi no m'agrada el jersei. El jersei, és l'únic que és del meu germà. Li he robat. Jo suposo que haureu notat que som dues persones molt Estranyes. estranyes. Jo crec que tendeixo més al ser dispersa... No se'n recorda mai de res, tota l'estona preguntant la mateixa pregunta, una altra... Tal i qual, que semblo que em costi. I en canvi tu, jo crec que ets molt hiperactiu. Molt. Molt, no para quiet tota l'estona. Mira'l, el Pauet, no para de moure's. I dic, pots estar quiet tot arreu. I a més és molt poc elegant ser tan mogut. Si la gent elegant és lenta, és tal, jo soc al contrari. No para. I tu m'atabales a mi perquè no pares de preguntar les mateixes coses tota l'estona. I no dic res. És un bon combo, sí. Però és cansat també a la vegada. És molt cansat. Per qui ens hagi de suportar és molt cansat. I de debò no sé com... Som molt pesats, molt pesats. I el tema de tot és que ara estem aquí al Turó Park, si no sabem on anar, no sabem què fer. Com que estem aquí a Barcelona sense gaire fer, el que farem és comprar els bitllets de tren per anar a Lió. Tenim una primera persona que vol venir amb nosaltres de viatge. Hem publicat aquest vídeo a TikTok també i ens ha escrit una persona. De fet, li ha escrit a la Laura. I què et diu? Que vol venir per fer-nos de criat. Diu, jo vull venir amb vosaltres per fer-vos 3 punts suspensius de criat. M'encantaria tenir un petit criat amb nosaltres que ens segueixi. Només pots ser criat si ets molt ric. És veritat, has de pagar per ser criat. De fet, busquem un criat però que pagui. Sí. Algú vol que el maltractem? Doncs que pagui. I a més som molt mala gent nosaltres. Molt mala gent, molt. Bueno, anem a fer una parada tècnica al millor lloc del món. Per excel·lència, on tots els guapos i les guapes van a comprar cosetes bones de qualitat. Tu si vols lligar, vine a la Manlleu, que hi haurà gent benestant i ben guapa. Què comprem? Tu t'agrada el món kombucha i tot aquest món, oi? Eco-friendly, kombucha, zero additius... Com a la Rosalia, és que tal qual. I com que anem a Lió d'aquí poc, segurament, potser no avui, però jo crec que el dissabte abans de marxar haurem de fer una petita compra també per portar-li alguna cosa d'aquí a casa, que a la Rosalia, per donar-li forces pel concert. Que necessita animar-se. Està una mica deprimida últimament. Que es deixi estar de lolis i... Tonteria, un fuet català. Sí, això és boníssim. Sí, kombucha, smoothies, fa els ginger shots, tots els probiòtics, tot això a les nenes ens encanta, ens fascina, això va superbé pel nostre cos, I nenes. per un dia de ressaca també va bé. A ma mare també li torna boja, aquestes coses. Què us està semblant aquest vídeo de detox per Barcelona? Està aquí la meva moto. Anem a fer una cosa que és anar al meu pis, perquè hem de penjar un vídeo i hem de trucar a un fotògraf que ens explicarà una mica el tema de l'estil i de la moda dels dissenyadors de la Rosalia. A veure si ens respon. I a més, hem de trucar també, Laura, a la promotora que ens pot arribar
va donar entrades a Lió de la Rosalia. Doncs això és l'únic que m'interessa. Et vull de mal humor. Jo l'apreto. Sí? Això és l'únic que sé fer. Ser borde. Ser borde. Ara per això t'hauràs de posar el casco i el cabell aquest. Porta 2 hores preocupada perquè el cabell se li farà... I total, el té greixós, de que no s'ha dutxat. És producte. M'he posat mascareta avui perquè durant tot el viatge a París L'excusa de totes les noies. No em vaig posar mascareta hidratant i ara m'he posat els meus olis i les nenes sabran de què Les parlo. excuses de les noies quan no es volen dutxar i es fan un clean look. I es no pensen fa. que nosaltres no ho veiem. Et penses que la cuca no me la rento cada dia? Què és la cuca? Què és No sap res, que te m'he d'educar amb tot. Mai ho havia sentit, la cuca. Clar que sí, estàs molt Mai fora. Què és la cuca? Estàs molt Però fora. què és la cuca? La cuca és el cony. Ah, vale. Ens agradaria un dia fer una mica de ruta per la nostra Barcelona i que cadascú ensenyi els seus llocs, les Això coses que li han m'encantaria, això ho hem passat. de fer ja. Hem de fer ruta barcelonina, la nostra ruta barcelonina preferida, els Per nostres mi un llocs dels meus preferits. carrers preferits és Aribau, per anar de festa, per fer copes, tot això. No us passa, no us encanta, que us relaxa moltíssim anar amb moto, que us portin amb cotxe. Jo quan entro en cotxe o un bus o un transport, el que sigui, m'adormo, em relaxa, m'encanta. A mi també em passa, La vibració, és la vibració. Ai, sí, grans copes, el Dry ens Mira, agrada molt. per fi, Dry Martini, estem fent una bona ruta. El Dry és sensacional. Aquí, grans històries, grans nits i grans dies. Grans estan artistes. passats. El Dry és de grans artistes. La Laura està a punt de veure el meu nou pis a Barcelona, on porto des del gener i he dormit un total de 2 nits. A aquest nen el que li passa és que és subnormal. Sí, perquè vaig a dormir aquests els meus pares perquè estic millor, perquè estic en un procés de ruptura. I vaig cada dia, en aquest pis, o sigui, vinc cada dia aquí a treballar i tal. L'únic és que a casa dels meus pares L'utilitza estic superbé. d'oficina, aquest pis. L'utilitza d'oficina. I És la aquest seva pis és que oficina. estic molt bé. Té aguanta I saps què? Això m'encanta, això em fascina. Els pisos aquests que estan així, tot això era un pis i el van partir en 2. Però imagina't Per com... especular. Per especular. Però tu Uns imagina't com especuladors. devia de ser aquest pis tot sencer. Quin terreno, més maco. Sí, està bé. I el menjador, l'únic és que la meva habitació és petitíssima. Ai, és molt mono aquest pis. Està bé, molt quan entra llum està bé. Quina pena, quina destrossa haver posat aquest tipus de porta en un pis tan maco, Sí, perquè aquesta està bé, mira, per Sí. exemple. Això està bé. Però Clar, però és que totes les portes eren així, no sé per què, no sé qui deu ser l'especulador. Família, Aquí- esteu preparats per veure la meva habitació? Pur caos, Fa 2 mesos que està tancada perquè no he entrat mai. Ensenya-la, ensenya-la. Que m'és igual, la gent ho veurà tot. Guillem, és que es nota que no hi vius aquí. No, és que no hi visc. És que això és, Mira. això és un traster. Sí, tal qual. Té tal un qual. traster, I què aquest passa? home. Que hi visquis? És molt xulo, no? Com per no hi viure-hi. Tinc una cosa infantil que vull estar a casa els pares, crec. Que xula la cuina. Diferent la faria, A veure, això també forma part del nostre dia a dia. Anar revisant els vídeos que ens envia l'editor el dia abans, corregir, comprovar, dir això sí, això no, tal. Ja m'ha perdut un imant i ara em perdrà un altre. Anem a revisar el vídeo? Vale. Estem molt guapos, Hola, menina. No, espera. Quina opinió es mereix el meu pis? Ai, molt bé, el pis és fantàstic, trobar això és una joia. He estat bé, realment he estat bé, sí. I a més pago molt pocs diners. Viu en una habitació de ratetes. Sí. Visc a l'habitació com el Harry Potter, aquella de sota les a escales. sota les escales. Viu comparada amb la resta d'habitacions que hi ha al del pis. Però si no les has mirat, què estem fent? Menines, estem anant a buscar una base de maquillatge que porto buscant molt de temps. Ja és la meva segona ampolla i ara és la tercera. És la millor base que he provat mai a la vida. M'avorreixo profundament amb aquesta explicació. És un skin Hi ha nois tint. també, hi ha nois. Suden els nois, no sou ningú aquí, els homes. El món el lideren les dones. Bueno, I ja està. no sé què dir-te, El que passa que no ens deixeu perquè perdríeu el cap. Jo estic obsessionada amb el skin tint, que té una miqueta de color i a part et nutreix la cara. M'avorreixo. Porta. M'avorreixo. És que no es pot. Ja està, no t'ho deixo es posar. pot. Adéu! És que clar, què és aquest món aquí sota de plaça Catalunya de sobte? Un edifici gegant de coloretes. Torno a tenir el micròfon aquí. Ja veus com ets tu la del micròfon a la butxaca? Bueno, discrepo, però no discutirem. Què és aquest món? Saps que jo vaig venir aquí un cop a comprar un regal per una novieta. I què li vas comprar? Una skin que no sé què, que sabia que volia per TikTok. Ah, sí, i de quina marca? No me'n recordo. I una senyoreta d'aquí em va ajudar i m'ho va fer molt bé. Va ser molt simpàtica, em va dir saps què per vols, Perquè què tal. cobren comissió i volen que gastis i no paris de gastar. I tant. Hola, jo pensant que era món amb mi. No, mai són mones. Què esperem? Que això és això? Aquest, Barato, Bom Stick 5. Baratet. No la tenen, l'han descontinuat i crec que tampoc podem utilitzar la merda d'ascensor perquè... Ara ja entra la Laura perillosa. A veure, queixa't, enfada't. Què ha passat? Han descatalogat la teva crema, La no? meva crema l'han descatalogat. Aquesta és la meva teoria, el meu rumor. I ella m'ha dit que potser tinc raó perquè no li surt ni a l'app de Sephora i no li Vale, surt a bueno, tot va. arreu. I què?
I res, doncs m'he quedat sense i hem dit, bueno, doncs anem a provar un altre sèrum d'una altra marca, aviam si et convenç. M'acabo de fixar que la gent es ve a maquillar aquí. Clar. Venir aquí, maquillar-te i marxar cap a la feina, no? No, perquè vas a per proves provar, i vale, així vale. veus. Per això m'ha donat la mostra de la Bueno, he de la descobert base. tot un món, m'ha fascinat, T'ha fascinat res, nen, t'avorreixes, però bueno. m'avorreixo profundament. Tu, si vols fer una dona feliç, paga-li aquests capritxos. Ja, totalment. I ja està. Després et deixen. Sí. Els hi regales per... i els deixen. Anem a fer una petita ruta de la Rosalia Ruta gastronòmica del nostre estimada Rossi. Cap allà. i sobretot de la Barcelona del centre, que ella estava boja i estava tot el dia passejant per la aquí. Barcelona de moderna. És que Aquest mira. restaurant és dels millors del món, de Barcelona i de tot arreu, dos palillos. Llavors, quina és la primera parada? La primera parada, segons Rossi, la mejor tortilla de patates és en el bar El Pollo. Adjuntem tuit. Mira, aquest lloc també és fantàstic, és que ja es veu. Barmasia, eh? Barcelona és meravellosa. Si És no que fos que és ens l'haguessin una ocupat canya. els guiris, però no estan los pollos aquests. Allà. Com has canviat, per això, ara amb el teu abriguet de llana, ai, de corderito. Totes passem per aquesta època. Totes passem per Tots, l'època... perquè jo també vaig ser quillo, jo també Veus? vaig ser skater. Passem per l'època de venir al MACBA, d'intentar lligar amb fotògrafs, És que em sona que tu tenies un fotògraf a la vida, no? Jo tenia molts fotògrafs És a que la els vida. fotògrafs són el pitjor. Home. Si tu quan vas a una botiga de càmeres i preguntes al fotògraf una cosa, ja et soberbia diuen pitjor que els francesos. els fotogrames, els no sé què, l'obertura, Vols deixa'm en callar? pau. L'última vegada li vaig haver de dir, no sé de càmeres ni I en vull saber. I em va dir, si no em vols saber, per què vols fer vídeos? Perquè hi ha gent que es vol comprar una càmera i fer fotos. No cal ser el millor, la fotografia, no sé què, bla, bla. Oh, això I m'inspira. explica'ns una mica què passa amb el fotògraf. Ai, no res, que a mi m'agraden molt els fotògrafs. Sí, encara, eh? Sí. Si tens un punquillo dintre encara. És que no és quillo, és Moderno, sensibilitat. és moderno. Romàntic, Intensitat, sensible, la poesia, intensitat, poesia. A mi que sexe. És París. És París. molt París. Bueno, fracàs absolut a la tortilla, al pollo, no hi havia res, no hi havia menjar, no hi havia Perquè la res. Rossi fa tot viral i quan ho viralitza tot, s'acaba tot. S'acaba. I no teníem menjar, no teníem No res. teníem Ens hem fet una petita cervesa i ja hem de vigilar perquè perdem el cap. El beure és molt perillós, en general. Barcelona és molt Això no ho perillosa. posem. Per què? No, És del la beure. veritat. Hem anat allà, no ens han fet ni cas. Una tortilla, nena. I anirem a la segona petita parada de la Rosalia, que és una hamburgueseria que li encanta, que va dir que era la seva preferida i que hi va anar amb la Loli fa poc. I ja, com no hi hagi hamburguesa aquí, ja jo ja... Ja és que no ens volen Jo ajudar, ja la gent no. no ens vol ajudar. Només arribar a l'hamburgueseria ens vam endur una petita lliçó, que és que a la cua ens van dir que no podíem entrar perquè ja estava plena, i jo vaig decidir ser pesau i insistir. I els hi vaig dir, no, que venim des de París només per fer aquest vídeo d'aquesta hamburgueseria, sisplau. I em va dir, t'apunto, però ja està, sou els últims. I vam menjar l'hamburguesa, la normal, una mica de nuggets, I que estava realment molt bo tot. tot és increïble, Els nuggets no són nuggets, són tires de de pollastre. carn arraussada tallades. Bàsic. I llavors després vam anar a l'ascensor, que és un lloc també fantàstic, que ara us explicarem, però us ho explicarem a l'endemà. La nit es va complicar tant que no vam poder gravar. Això és el que passa. El problema és que ahir ens vam allargar fins massa tard, vam conèixer una senyora fantàstica a l'ascensor que Com es tenia deia? un ullet Georgina. pipa, Georgina. Tenia un ullet pipa com la Laura. No el tinc jo tan pipa. La Laura quan veu se li posa un ull pipa. Sí, és la veritat, Però no passa res. T'he agafat tu, que estic conduint. Però expliquem el que vol dir un ull pipa. És que se li baixa la parpella i llavors se li posa l'ull com així. Perquè se'm cansa l'ull. I li queda pipeta. La senyora aquesta també tenia un ull... No, bueno, ella era visca. Era guenya total, la senyora. I tothom deia, Us assembleu molt. Què dius? No me semblava aquesta dona. En res, pobra. Sí que teniu, eh? I són els ulls també, a veure, espera. Mira el Tristan! Tristan! Que ets maco, Tristan. És collonut. Ha sortit a buscar-me. Vine, amor, quin amor. És que estava dins.